Bon dia. La Fiscalia eleva agressió sexual la petició d'acusació als 6 processats per la violació múltiple d'una menor a Manresa l'any 2016. El Ministeri Fiscal modifica així la imputació inicial, que era d'abús sexual, i sol·licita penes de presó d'entre 14 i 15 anys. En l'informe final, la Fiscalia ha dit que els acusats van actuar com una organització criminal i van aprofitar la seva superioritat numèrica per intimidar la víctima. El judici s'ha reprès avui a l'Audiència de Barcelona. Aquest dilluns 16 de setembre té altres titulars destacats a la Catalunya Central, que avancem tot seguit. Desmantellada una plantació amb més de 15.000 plantes de marihuana en una zona boscosa de difícil accés a Ceba. Els Mossos calculen que el seu valor al mercat arribaria als 6 milions d'euros. El ple de Vic aprovarà avui donar el nom d'1 d'octubre a l'espai de davant de l'edifici del Sucre sense consens a la comissió entre partits i entitats. Capgirem Vic i el CDR no hi estan d'acord. Comença la campanya de la cuina del bolet al Berguedà amb 18 restaurants que ofereixen menús a base de bolets. Al bosc, però, pràcticament no n'hi ha per l'excés de calor i de vent i les poques pluges de les últimes setmanes. El Manresa aconsegueix la primera victòria de la temporada a casa 2-0 contra el Sant Feliuenc. A Primera Catalana, el Vic es posa líder gràcies a la victòria 4-0 contra el Parets i Tona i Manlleu perden. Avui s'ha reprès a l'Audiència de Barcelona el judici als 6 processats per violar en grup, presumptament, una noia a Manresa l'any 2016. La fiscal ha decidit elevar a agressió sexual l'acusació. Així, demana penes que oscil·len entre els 14 i 15 anys de presó. Durant el seu informe final, ha acusat els processats d'actuar com una organització criminal i aprofitar la seva superioritat numèrica per intimidar la víctima. Segons les conclusions de la fiscal, sentències com la de la manada han estat determinants per prendre la decisió de modificar a les conclusions inicials. Pel setè acusat, manté el delicte d'omissió de socors. Per la seva part, l'acusació particular ha mantingut l'acusació d'agressió sexual i demana entre 18 i 20 anys de presó. La d'avui ha de ser la darrera sessió del judici. Desmantellada una plantació amb més de 15.000 plantes de marihuana a Ceba. Els Mossos d'Esquadra la van localitzar durant l'agost en un patrullatge aeri a la comarca d'Osona, tal com mostren aquestes imatges. Hi havia concretament 15.342 plantes en una zona de difícil accés prop del torrent de Font Pomereta. Segons la policia, el valor de la plantació, que ja s'ha destruït, rondaria els 6 milions d'euros. La investigació continua oberta, ja que encara no se n'han localitzat els autors. I els Mossos d'Esquadra també han desarticulat un grup criminal especialitzat en robatoris amb força en domicilis amb el mètode del marcador de cola. Als 3 detinguts se'ls imputen 7 robatoris i la preparació de desenes de robatoris més. Entre els que no van arribar a executar, n'hi havia a Vic i a Sant Joan de Vilatorrada. Els 3 detinguts, entre 33 i 48 anys, estaven altament especialitzats en robatoris amb força. Utilitzaven la tècnica dels marcadors de cola. Col·locaven fils de cola a la porta dels habitatges als que volien accedir i hi tornaven al cap d'unes hores. Si el marcador estava intacte, significava que no hi havia ningú. Amb una tècnica ràpida i acurada, obrien els panys sense deixar cap senyal i s'enduien de l'immoble objectes diversos com joies, rellotges i dispositius electrònics. La investigació, que va comptar amb la col·laboració ciutadana, va acabar amb l'entrada i escorcoll als domicilis dels 3 detinguts, on van trobar 200 objectes robats que ja s'estan retornant als seus propietaris. Havien actuat en diverses poblacions del Baix Llobregat, com Olesa de Montserrat, Abrera i Sant Andreu de la Barca, però s'han trobat marcadors també a la Garriga, Vic, Sant Joan de Vilatorrada, Abrera, Sant Andreu de la Barca i Olesa de Montserrat. Aquesta tècnica és molt utilitzada a Catalunya des de fa 2 anys per grups de lladres especialitzats procedents de Geòrgia. Els 3 arrestats van passar el dia 6 de setembre a disposició judicial i la titular del jutjat d'instrucció número 3 de Manresa en va decretar la llibertat amb càrrecs. A pocs dies de la celebració del segon aniversari del referèndum, Vic aprovarà avui, sense acord dels partits independentistes, posar el nom d'1 d'octubre a l'espai de davant de l'edifici del Sucre.
El ple de l'Ajuntament de Vic aprovarà aquest vespre el punt de l'ordre del dia que acorda donar el nom de plaça 1 d'octubre a l'espai de davant de l'edifici del Sucre. El govern d'ANR ho farà amb els vots a favor d'Esquerra Republicana i el suport de les entitats sobiranistes, mentre que Capgirem Vic hi votarà en contra. L'equip de govern considera que aquest espai és un lloc simbòlic perquè durant el referèndum de l'1 d'octubre va ser un dels col·legis electorals. També va ser el punt de partida, entre d'altres, de la manifestació del 20 de setembre, la primera de les grans mobilitzacions que es van fer a la ciutat de Vic abans i després del referèndum. Capgirem Vic, amb el suport del CDR, considera, en canvi, que el lloc que es proposa no es pot considerar un espai públic. Abans d'escollir aquest espai se'n van descartar almenys dos, el carrer Virrey Avilés i la plaça de l'estació. En el primer cas, el 85% dels veïns van votar-hi en contra i en el segon ho van fer el 75%. La intenció de l'equip de govern és poder inaugurar el nou espai el dia 30 de setembre, la vigília de l'aniversari de la consulta, amb un acte en què ja hauria confirmat la seva presència, entre d'altres, la presidenta de l'ANC, Elisenda Paluzie. El mateix dia s'estrenarà al cinema biguetà un documental sobre l'1 d'octubre. Torelló dedicarà un monument a l'1 d'octubre de 2017 que es farà a la plaça de la Vila. El segon aniversari del referèndum d'aquí a 15 dies servirà per presentar el projecte de la peça després de la jornada participativa per decidir-ne alguns aspectes que es va fer dissabte a l'Escola d'Arts Plàstiques. Marc Sallarès explicava la seva experiència com a artista visual que ha plasmat l'acció ciutadana i el compromís polític als participants a la jornada per definir el monument que commemorarà a Torelló l'1 d'octubre de 2017. La producció de la peça, que serà un gravat a terra i que s'ubicarà a la plaça de la Vila, va a càrrec de l'Escola d'Arts Plàstiques. Sí que sabem, per exemple, que el monument consistirà doncs, en gravar unes paraules al terra d'aquesta plaça, no? En les rajoles. Però quines seran aquestes paraules? Com han de ser? Com han d'anar distribuïdes a l'espai? Això és el que vam dir. És un procés que és prou interessant per obrir i plantejar i discutir entre tots aquells que en tinguin ganes. No? L'1 d'octubre, entre diverses coses, és una marca, una cicatriu que tenim, no? Un tatuatge, no sé bé, hi havia diversos conceptes que ens lligaven amb això de gravar, de marcar a terra, no? La pedra, que és una cosa tan dura. Llavors, bueno, conceptualment vam pensar que aquest fet de marcar a terra bueno, lligava bastant amb un fet, com una data com aquesta, que realment ens va marcar com a societat. En l'acte que s'organitzarà a Torelló en el segon aniversari del referèndum es presentarà el projecte definitiu del monument. Està previst que la seva materialització comenci pocs dies després. Cardona va tornar a recordar divendres i dissabte els fets de setembre de 1714 a través de l'espectacle titulat Viurem lliures o morirem. Cardona va ser la darrera fortificació catalana a capitular davant de les tropes borbòniques en la Guerra de Successió. Amb els trets dels mosquetons dels Miquelets. Així va començar un any més la recreació històrica sobre la resistència de Cardona durant la Guerra de Successió, titulada Viurem lliures o morirem. La primera de les representacions va tenir lloc divendres al vespre, amb sortida des de la plaça de l'Església. A partir d'aquí va començar el recorregut a peu pels carrers de la vila de Cardona, fins a arribar al castell. La primera parada va ser el baluard de Sant Llorenç. Allà les portes del castell primer es van tancar i llavors obria al començar el primer atac de l'exèrcit espanyol. Els visitants van fer el mateix recorregut que els vilatans, envoltats dels trets dels Miquelets defensant-se de l'atac de les tropes borbòniques. Aquesta és la primera part de la recreació. La segona es fa ja dins la col·legiata de Sant Vicenç de Cardona amb el públic assegut. Enguany aquest espectacle es va estrenar un nou espectacle audiovisual, un muntatge realitzat pel cardoní Albert Ferrer a partir del documental 1711, El setge, unes imatges rodades per E2S i cedides per TV3. En la primera part d'aquest muntatge recrea el bombardeig de les tropes borbòniques contra la població de Cardona el 1711, una batalla que Cardona acabaria guanyant. La segona part se centra ja en el 1714. S'inicia amb els borbònics als peus del castell, demanant la rendició de Cardona. Barcelona ja havia capitulat. Cardona resistiria encara fins el 18 de setembre de 1714. L'espectacle culmina amb la signatura de la capitulació. A la sortida, els assistents van rebre una torxa i amb els Miquelets al capdavant va tenir lloc una lluïda marxa de torxes per la baixada del castell de Cardona fins tornar al centre de la vila.
Al Berguedà hi arrenca la campanya de cuina del bolet. La falta de pluges i la calor de l'estiu, però, no han estat bons aliats perquè ja se'n puguin trobar als boscos de la comarca. Tot i això, 18 restaurants del Berguedà ofereixen a partir d'avui i fins al novembre menús a base de bolets. El preu més econòmic és de 25 euros per persona. El Museu del Bolet de Montmajor, únic d'aquestes característiques a tota Europa, ha servit aquest matí per presentar la 19a edició de la campanya La cuina del bolet, que proposa 18 possibilitats per poder tastar aquests productes del bosc en els principals restaurants de la comarca. A partir de 25 euros es poden degustar les diferents elaboracions possibles que han creat els restauradors per aquesta temporada, des de la cuina més tradicional i casolana a la més moderna, des dels primers i segons plats fins als postres. Tot i haver-se presentat la campanya avui, de moment encara s'esperen els bolets al bosc. Molts establiments en serviran de confitat d'altres anys, sempre fent bandera de la qualitat. De moment els bolets del comarca n'hi ha pocs. Pot ser que tardem uns quants dies a engegar la campanya, perquè fins que no omplim el cistell, però ben segur que ja aquest cap de setmana ja comencem a trobar-ne algun. Per conèixer els menús que s'ofereixen, s'ha creat la web lacuinadelbolet.com, on també s'ofereix informació de totes les propostes culturals que es fan al Berguedà en referència a aquests fongs de la tardor. Pel nou president de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, es tracta d'unir totes les iniciatives sota un ens. L'èxit de la campanya boletaire al Berguedà ve marcada per la presència de moltes persones que s'acosten als boscos berguedans per collir bolets. Això representa un problema especialment per aquelles persones incíviques que malmeten pastures, sembrats i filats. És per aquest motiu que Vall demana tenir cura de l'entorn. El Parc de l'Agulla de Manresa tornava a ser dissabte l'escenari de la trobada de cantaires d'havaneres. A la 36a edició d'aquesta cita hi van actuar 17 grups. El Parc de l'Agulla va convertir-se en la capital de les havaneres i és que es va celebrar la 36a edició de la trobada de cantaires d'havaneres de la ciutat de Manresa. Molta gent que va estar-se des de les 6 de la tarda fins a la mitjanit gaudint de la música tradicional catalana de la mà de 17 grups d'arreu de Catalunya. I sobretot el Parc de l'Agulla, perquè té l'encant de l'aigua, encara que ara hàgim pujat una mica l'enterimat, però bueno, ho hem pujat una mica per poder posar cadires i que sigui més còmode per la gent, no? L'acte, que és un punt fixat en el calendari anual de Manresa i la comarca, està organitzat per l'Associació Cultural del Bages i amb el suport de la Fundació Aigües de Manresa i junta la Sèquia, a banda també de l'Ajuntament de la ciutat. Fa algunes activitats vinculades amb els espais que són o d'Aigües de Manresa o de la Junta de la Sèquia, en el cas, o no part de l'Agulla. I es fan actuacions com aquesta d'avui, que realment ens val la pena. La jornada cultural, que és l'encarregada de posar punt i final a la temporada de havaneres, va acollir també, a banda dels grups, una actuació de l'Esbar Manresà. L'acte, que estava amenaçat per algun ruixat de pluja, però que va aguantar durant tota la tarda i el vespre, va cloure amb un sopar i, com no, amb el tradicional ron cremat. Primera victòria de la temporada al Congost del Centre d'Esports Manresa, que ahir va superar el Sant Feliuenc per 2-0 en un bon partit dels d'Andreu Peralta. D'aquesta manera, els manresans sumen els 3 primers punts com a locals en el seu retorn a tercera divisió. De moment, els partits es compten per dues derrotes in extremis i dues victòries. Per això, l'entrenador manresà, Andreu Peralta, està content, especialment per l'actitud dels seus jugadors. Els manresans no van aconseguir marcar fins a la segona part del partit. A la primera dominaven, però el fet de perdonar davant de porteria feia tema que pogués comportar un càstig, tal i com ha passat en altres ocasions. Que la primera part hem sigut molt superiors, on hem arribat amb molta claretat, amb moltes ocasions de gol, que ens costa molt, ens està costant molt finalitzar bé aquestes situacions que tenim. Els manresans es troben a la zona mitja de la taula classificatòria i, malgrat estrenar categoria, els blanquivermells de moment estan fent un bon inici de temporada, especialment en actitud. El proper diumenge el Centre d'Esports Manresa es desplaçarà a les instal·lacions de la Unió Atlètica Horta en un partit que jugarà a les 12 del migdia.
A Primera Catalana, el Vic va superar el Parets per golejada en un partit que va finalitzar amb un 4-0 al marcador. El Tona, per la seva banda, va perdre 2-0 contra el Girona B, un mal inici pel conjunt tonenc que ja acumula dues derrotes en dues jornades. El Manlleu també va perdre 3-2 al camp del Sabadell Nord. Els primers minuts del partit van ser decisius pels homes d'Albert Càmeram. Només començar, Cavaller va xutar en perill la porteria de Vilarrasa. El primer gol no va arribar fins al minut 13 amb una rematada d'Ignasi Armengou. Un minut després del descans arribava el segon i més decisiu gol del partit de la mà de Toni Sureda. Amb el marcador en contra i un home menys, el Parets no va reaccionar i va encaixar dos gols més dels biguetans que signaven el 4-0. Defensivament l'equip molt bé, perquè aquests partits sempre acaben amb un 5-1 o un 4-1 i tenir la porteria a 0 un altre partit és importantíssim. Bueno, hem de seguir treballant, aprenent d'aquestes coses, però bueno, patirem. Per la seva banda, el Tona no va tenir un bon inici de temporada. Als 3 minuts de partit davant del Girona B, el conjunt tonenc perdia 2-0. Passats els 20 primers minuts, els tonencs van agafar confiança i van aconseguir marcar. A la segona part, els gironins van fer el 3-1 de penal, un gol que va sentenciar el Tona, que va disposar de dues ocasions sense èxit per redirigir el partit. Al minut 85, però, qui va acabar marcant va ser Mejía, que després d'una bona paret es va quedar sol davant de Xavi per fer el 4-1. I estrena amb victòria del Vic Riu Primer Refo en el retorn a la primera divisió nacional femenina. El conjunt dirigit per José Antonio Ruiz es va imposar per 3-1 al Sant Pere Pescador. El domini va ser clar des de l'inici i a poc les biguetanes van anar disposant de bones ocasions de perill. Les visitants gairebé no aconseguien sortir de l'àrea i el Vic es posava per davant al minut 19 amb una rematada de cap de Mireia Massagú a la sortida d'un córner. Abans del descans, les biguetanes haurien pogut ampliar el marcador, però no van estar encertades als metres finals. Sí que ho van estar a l'inici del segon temps, quan un clar penal va servir perquè Alba Cardona fes el 2-0. El Sant Pere Pescador va aprofitar una de les poques ocasions que va tenir per marcar el 2-1 al minut 78. El Vic, però, no es va arronsar i només 3 minuts després, Caral Torredeflot marcava el tercer per les biguetanes i sentenciava el partit. Les investigacions, volem dir, de la doctora en Història de l'Art Irene Abril de Folgueroles han permès datar la taula de la Pentecosta de la Catedral de Vic i fins i tot descobrir-ne l'autor. Abril presentava dissabte els resultats de la seva tesi doctoral a la capella de la Mare de Déu de la Rodona de la Catedral Vigatana. 10 anys enrere no se'n sabia absolutament res d'aquesta pintura. Ha sigut gràcies a unes investigacions de l'osonenca Irene Abril per a la seva tesi doctoral sobre la producció artística del bisbat de Vic entre el segle XVI i XVII que se n'ha atribuït l'autoria al pintor biguetà Joaquim Albareda. Aquesta no és l'única troballa de la doctora, també l'ha aconseguit datar. Arran d'aquest procés n'ha sortit la data, que la trobem escrita aquí a la part baixa de la pintura, que és l'any 1609. I arran de la troballa d'aquesta data, jo llavors doncs, vaig buscar en una documentació concreta sabent ja aquesta data i em va sortir que efectivament l'atribució era bona i que aquesta pintura doncs, era d'aquest pintor que es deia Joaquim Albareda. De Joaquim Albareda se'n coneixen més peces a Osona. De fet, apunten que va ser un pintor molt prolífic de l'època. A banda de la pintura, també s'ha conservat el marc i la incògnita és ara saber on es col·locarà la taula, fins ara conservada a l'aula capitular de la Catedral de Vic. El lloc on estava, de fet, té unes condicions climàtiques que no són gens bones per la preservació de la pintura i, per tant, suposo que s'haurà de trobar doncs, un altre espai on es pugui conservar. La presentació s'ha fet en el marc de les activitats del Catalònia Sacra, una iniciativa dels 10 bisbats catalans per donar a conèixer el patrimoni religiós de Catalunya. La Mamba Verda al Paradís. Així és com l'escultor biguetà Pep Ricard ha anomenat l'exposició que dissabte inaugurava el Museu de l'Art de la Pell de Vic. Una mostra de l'obra recent de l'artista que es podrà veure a la capital osonenca fins al 31 d'octubre. Un poema de Paul Valéry va ser el punt de partida de l'obra Esbós d'una serpent que Pep Ricard va exhibir la primavera de l'any 2018 a París. Una mostra que des de dissabte es pot veure a la tercera planta del Museu de l'Art de la Pell, juntament amb altres peces de l'obra recent de l'escultor biguetà que ha exposat els darrers anys a sales de Roma, Vinaròs o Bilbao. He portat aquestes 4 exposicions perquè cap d'aquestes peces ha vingut a Vic. Per tant, són noves,
és una nova, tot és nou per la gent de Vic, però diguéssim que juntes no havien estat enlloc. La serp del paradís en tots els seus vessants és l'epicentre de la Mamba Verda del paradís, el títol que el poeta Miquel Desclot va donar al text amb què Ricard presentava el catàleg de la proposta parisenca. La gent que vingui a visitar-lo, el missatge és mirar i sentir alguna cosa, i si no és l'hem fotuda. Jo amb l'última, amb el que he treballat, és amb un vers de Paul Valéry que explica la serpent del paradís com tempta Adam i Eva i com surt triomfant, no? Perquè els arriba a temptar i acaben menjant la poma. La mostra es podrà visitar fins al 31 d'octubre. La mostra de cinema etnogràfic ha fet parada a Manlleu en la segona jornada de la novena edició d'aquesta mostra. Divendres va acompanyar al final de l'exposició temporal La Sardana Manlleu, una història de cultura i lleure que rememora el 90è aniversari de l'agrupació sardanista manlleuenca amb audiovisuals històrics dels manlleuencs Xavier Valls i Carles Molist. L'agrupació sardanista manlleuenca està d'aniversari i ja des del mes de juny exposa al Museu del Ter un recull de fotografies que mostren la història de l'entitat. Per arrodonir el final d'aquesta exposició temporal, la novena mostra de cinema etnogràfic ha fet parada a Manlleu, amb diferents audiovisuals que mostren com ha evolucionat la sardana i filmacions de Xavier Valls i Carles Molist. Llegint-ne una mica el detall, els gestos, el vestit, la gent que surt, el lloc, les actituds, el riure fins i tot, veure com la sardana ha tingut moments molt diversos, s'ha ballat de maneres molt diferents i ha representat cada etapa històrica, en aquest cas repassant les de Manlleu, una manera d'acostar-se la gent a disfrutar, a dir-se coses i en uns moments a fer festa, a lligar o a representar-se col·lectivament. La mostra de cinema etnogràfic combina filmacions amateurs documentals i pel·lícules de ficció. Arribarà un total de 18 poblacions amb fins a 50 films diferents. Té de cinema, però sobretot té d'etnogràfic. I per tant, sempre que busquem molt és que tingui aquesta vessant més de cultura popular, d'explicar tradicions, d'explicar com han canviat les coses, o des d'una mirada, això, mirant filmacions antigues, o des d'una mirada actual, però sempre molt més que en el cinema, sí que la vessant, diguem, està posada en l'etnografia i en aquesta tradició i cultura populars que, bueno, que una mica és el que som. Aquest any la mostra dedica la seva edició al món de la pedra seca a Catalunya amb motiu de la inclusió de la candidatura a la llista representativa de la UNESCO. Hi participaran fins a 13 entitats de la xarxa de l'Observatori del Patrimoni Etnològic Immaterial, entre elles el Museu del Ter. Acabem per avui. Demà més notícies de les comarques centrals. Els agraïm l'atenció. Que vagi bé. Avui hem començat la jornada amb algun núvol cap al litoral, també núvols cap a les Terres de l'Ebre i núvols més alts cap al Pirineu i al Prepirineu. I és que avui tenim una jornada molt tranquil·la, amb força sol a tot arreu, però hem tingut alguns núvols, bandes de núvols, que ens han anat creuant, com veiem a la imatge del satèl·lit, sobretot cap a les primeres hores del dia al litoral sud i també cap al Pirineu i al Prepirineu, però força sol cap a les hores centrals del dia. Per la tarda, si s'esperen més núvols, més compactes cap al Pirineu i al Prepirineu més occidental, núvols d'evolució diurna que podrien deixar algun ruixat feble cap al vessant nord del Pirineu. També núvols, bandes de núvols alts que aniran creuant el territori, sobretot del sud cap al nord, però deixaran el cel una mica entrenyinat i res més. La temperatura lleugerament més baixa o semblant a la d'ahir. De cara a demà al matí s'espera una jornada també molt tranquil·la, amb només núvols més compactes cap al Baix Ebre, cap a les Terres de l'Ebre, també núvols alts cap al prelitoral i el litoral sud, però que amb els passos de les hores deixaran el cel amb força sol. Temps assolellat per a la resta del dia. La
La temperatura mínima lleugerament més elevada o semblant, sense canvis significatius. A la tarda la temperatura pujarà i tindrem més núvols, núvols alts cap a l'extrem sud i a la meitat nord, núvols d'evolució diurna cap al Prepirineu i també cap al Pirineu. Al sector més occidental podríem tenir aquests ruixats febles, fins i tot acompanyats de fang i d'alguna tempesta localitzada. De moment, pels propers dies s'espera un canvi de temps de cara a dimecres, guanyarien terreny aquests núvols i aquestes tempestes localitzades, sobretot cap a la meitat nord. De cara a dijous sembla que continuaríem amb aquesta tònica i per divendres algun ruixat més feble i localitzat. De moment, les temperatures baixaran. De moment, això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.